El llibre que avui vos presentem és el primer volum d'una història de Vinaròs que comença en 1876 i acabarà el 1940. La meva intenció ha estat fer un llibre no rigorós, això sí que és cert, però divulgatiu per a que tothom el pugui llegir sense cap problema. Però he d'advertir que seguir el fil de la història, sobretot d'aquest primer volum i del segon, serà una mica complicat perquè el regnat d'Alfons XII és una conjuntura històrica que trenca absolutament en el que havia estat fins aleshores tot el segle XIX. Un segle XIX segurament el més convulsiu de tota l'etapa moderna, des del primer fins al final, fins al final exactament no, sinó fins al 1876, quan ja començo a escriure'l, està tot ple de conflictes, guerres civils, cops d'estat, constitucions i contraconstitucions, tot un galimaties que la historiografia acadèmica ho simplifica com si fos una batalla o un enfrontament entre la dreta conservadora, hereva en teoria de l'aristocràcia feudal, i l'esquerra liberal, portadora de la llum de la il·lustració, i que en nom del progrés i de la modernitat ens ha portat al cul-de-sac que ens trobem actualment. El 1876, el poble de Vinaròs estava molt més a prop de la crisi política, social i econòmica que patim avui dia, molt més prop que dels seus antepassats que havien tingut un equilibri comunitari i també mediambiental que no ho manifesta així la història acadèmica. Com que el llibre comença en una època en què el sistema capitalista ja és absolutament vigent des de la Revolució Liberal, serà impossible poder demostrar que els nostres avantpassats van tindre, malgrat la seva austera modèstia, jo diria que voluntària austera modèstia, van tindre una vida autogestionada, van tenir tot allò que considerem les necessitats bàsiques per a sobreviure en una societat, i des del punt de vista social era una societat molt més activa, participativa, creativa i fins i tot molt més lliure del que es diuen la historiografia liberal. Segurament aquí hi haurà algú que coincidirà amb mi de que les guerres mai els fan els pobles, sempre els fan els estats. La conseqüència dels que creguen això és que han d'entendre que la història mai la fan els pobles vençuts, sempre la fan els vencedors. I en conseqüència també s'haurà d'acceptar que la història que ens han ensenyat als instituts i a la universitat és una història interessada dels triomfadors de la Revolució Liberal a través de centenars de plans d'estudi del Ministeri d'Ensenyament amb la col·laboració d'una bona part dels historiadors, funcionaris de la universitat que han tingut com a objectiu bàsic durant gairebé 150 anys rentar-nos el cervell per a fer-nos entendre que tot allò que existia abans de la Revolució Liberal era absolutament negatiu, no era més que misèria, ignorància
i obscurantisme. Com que això no és cert, però sí que han aconseguit de que això entre en les nostres ments, i això sí que és un problema greu a l'hora d'interpretar la història, no per la part meva ni per la part dels especialistes, sinó tothom. I no només pel volum que avui presento, sinó per a fer un estudi de la història en general. El que tenim al cap, en el nostre subconscient, és una idea que en tota la història les coses han sigut sempre igual, que rics i pobres n'han hagut tota la vida i que fins i tot hi ha molta gent que pensa que hi ha gent que naix en el do de ser mandataris i hi ha gent que pensa de que la majoria de la població només servim per a obedir i claudicar. I això no és cert. I com que no és cert, hauré de fer un salt en la història per a intentar situar una mica com voldria jo que el lector o la lectora es situés davant de la lectura no només del volum que avui presento, sinó de la història en general. Recularem als inicis de l'edat mitjana. Des del meu punt de vista, i parlaré sempre des del meu punt de vista, als inicis de l'edat mitjana és quan se configuren dues maneres d'entendre com havia de ser el món. Un des de la vida del món rural i l'altre des de les ciutats. La vida de les ciutats i del món rural eren absolutament antagòniques, però durant la primera fase de la història de l'edat mitjana van conviure fins que en el temps arribaren a entrar en contradicció i a partir d'aleshores s'enverinà la convivència social molt abans, però molt abans de la revolució liberal i que encara existeix en l'època actual. Per posar una data concreta, jo he triat l'any 711. L'any 711 és l'any en què les tropes islàmiques travessen l'estret de Gibraltar, penetren a la península i l'ocupen tota fins que arriben al nord, on els diferents pobles cristians que vivien i convivien als valls i muntanyes del nord de la península són capaços no només de frenar l'avançada d'un exèrcit tan potent com l'islàmic, sinó que a més tenen la capacitat de fer-los retrocedir fins al sud dels altiplans del que avui anomenem Castella. A finals del segle VIII, la península estava dividida en dues parts. Al sud, el regne esclavista de l'Àndalus i al nord, els pobles cristians en una franja que anava des de lo que avui entenem Galícia, que és Galícia, i els Pirineus aragonesos. I també una petita bossa que partia dels Pirineus del sud, que arribava fins més o menys al voltant del riu Llobregat. La pregunta, per començar les referències que ens puguen aproximar al 1876, la pregunta és de quina intensitat demogràfica es parlava des de la història oficial d'aquestes primeres monarquies que van aparèixer als principis de l'edat mitjana. Els experts en demografia medieval coincideixen tots en que la distribució de la població de la península durant gairebé tota l'edat mitjana fins al segle XVII està gairebé equilibrada. I la divisió és d'un 10% de gent que vivia a les ciutats i un 90% que vivia al món rural, al camp. Jo no soc l'únic que ha qüestionat que siga possible un règim
feudal com el pinta la historiografia liberal quan consideres que un poder que està basat només en el 10% de la població tingui la infraestructura necessària, tant des del punt de vista militar com administratiu, com per a controlar el 90% de la població i convertir-la en serfs de la cleva, miserables esclaus, sotmesos al derecho de pernada i a l'explotació econòmica d'una classe aristocràtica que gairebé no tenia massa idea de què eren els serfs de la cleva. Aquesta situació comporta una altra pregunta. Per què una divisió tan brutal demogràfica entre el 10% i el 90%? Doncs hi ha una raó que explica perfectament per què això era així. I aleshores caldrà recordar, perquè això no se diu gairebé mai, però la història dels estats que es coneixen des que la civilització va començar ha emergit sempre des de les ciutats, mai des del camp. Tenim els exemples de Babilònia, Tebes, per posar alguns, Esparta, Atenes, Cartago, la pròpia Roma, ciutats que en el seu moment van ser nuclis d'un poderiu tan fort que la majoria d'ells han influït en la cultura del món occidental que tenim avui dia. I què ha quedat d'aquestes ciutats? Ha quedat una muntanya de ruïnes per a que puguen ser visitades pel turisme internacional. Com a exemple, posaré el cas de Roma, que en el seu moment més àlgid va arribar a tenir més d'1 milió d'habitants. Doncs en el segle XIV, Roma tenia 40.000 habitants. 2 segles després, Barcelona no era més gran que Vinaròs. I la històrica ciutat de Tarragona era més menuda que Alcanar. Si per al segle XVI això era així, podem fer-nos una idea de com eren les ciutats en els segles anteriors. Aquest és un problema que no està gens tractat per la historiografia oficial, però els antecedents d'aquesta caiguda demogràfica sí que la historiografia la planteja a partir dels segles III i IV, quan cau Roma, i en el procés de 200 anys la població de les ciutats les abandona massivament per a instal·lar-se al camp. Fins i tot els historiadors afirmen que bona part de les ciutats de la Roma de la península van desaparèixer literalment. I de les que es van quedar, la decaiguda demogràfica va ser absolutament dramàtica. El problema és que de tota aquesta gent que massivament se'n van anar al camp, no ens han explicat com s'ho van fer, on se van instal·lar, de què vivien, com estaven organitzats, si és que ho estaven, si es tractava, com en l'oeste de les pel·lícules, de que cada un, que teníem una península buida a l'interior i cada un s'assentava on volia. D'aquesta gent no sabem gairebé res. Però últimament ha hagut gent que, com jo, li han fet preguntes a la història que no ens ha pogut respondre, i en comptes de continuar estudiant la història que ens ensenyen a tots els llocs, el que han fet és anar-se'n a la documentació original de l'època
no és que n'hi hagués excessivament, però estava basada gairebé exclusivament en cartes de població, que no totes les cartes de població són tan breus com la de Vinaròs, n'hi ha que tenen pàgines, també en els furs de les ciutats i en la pròpia documentació que els cronistes dels monarques, la que ha quedat dels cronistes dels monarques de les diferents monarquies. Això per una banda. I per l'altra, també se n'ha aprofitat el treball que han fet desenes i desenes de cronistes locals, autodidactes, que han revoltat pels papers dels seus arxius i han tret a la llum la documentació més antiga. Estos investigadors han arribat a la conclusió de que entre els segles IX i XIII la població rural, este 90% del que parlaven abans, estava perfectament estructurat en parròquies naturals, el que avui diem termes municipals, un espai de territori limitat a un número de persones que es coneixien perfectament entre ells i podien alternar i comunicar personalment, estaven organitzats en consells populars, en la documentació diuen consells oberts, es reunien com a mínim una vegada a la setmana als grans porxos de les precioses iglesias preromàniques i romàniques que el mateix poble havia construït, i no només la part arquitectònica d'aquestes esglésies, sinó també la part escultural i la part pictòrica. En estos porxos s'assentaven homes i dones del poble i discutien els problemes que durant la setmana anterior havien tingut des del punt de vista col·lectiu, també familiar, i problemes que creaven individus personals en la col·lectivitat. Aprofitaven també per a plantejar el treball col·lectiu que tenien que fer durant la setmana pròxima. I a més, homes i dones practicaven les milícies per a defendre's dels possibles atacs dels àrabs, però sobretot dels abusos dels cavallers de la guerra que havien anat construint els seus regnes. De l'època de l'Espanya o de la península no arabitzada, què ens diuen des de la història oficial? Faré un resum, però això ho sabem des que anàvem a escola, antes d'anar als instituts. El que ens diuen i continuen dient és que uns quants aristòcrates que provenien de les restes del regne visigot, de la nit al dia, es convertien en els grans herois de la Reconquesta i foren capaços d'aturar la invasió dels àrabs, foragitar-los de les seues terres i extendre-les i construir les primeres primitives monarquies. Lleó, Castella, Astúries, Navarra, regnes que en el temps es van anar unificant o bé de manera forçada pels combats que havien entre les diferents monarquies, però en general gairebé totes es van anar unint per aliances matrimonials. Els reis catòlics van aconseguir unificar tot el territori i sentaren les primeres bases del que avui anomenen Espanya. La vida que tenien aquests pobles cristians en la zona no arabitzada és la que han analitzat aquesta gent i han explicat perfectament com, en teoria, perquè la documentació que ja és escassa, però com han deduït que vivien, i ens donen un flash de lo que era la vida a través de la gent del camp. Una vida organitzada de manera horitzontal
en què la població, allò fonamental era la vida comunitària, reforçada per valors com el col·lectivisme, la generositat, el treball col·lectiu, un cant respecte al sacrifici i a l'esforç, cosa que avui dia això està molt menospreciat, mentre que en la vida de les ciutats era absolutament diferent. Qui vivia a les ciutats? La gent que ha escrit a partir de les idees dels liberals confonen la vida de les ciutats en la vida del conjunt de la península. I en realitat els que vivien a les ciutats eren només l'elit de l'aristocràcia i la jerarquia eclesiàstica, envoltada d'un estol d'artesans i se n'ocupaven de construir, mantenir i servir catedrals, esglésies i palaus. Per això, l'estructura de la ciutat era absolutament antagònica en la dels pobles, perquè tenia una configuració horitzontal i a la punta estava el rei. En la primera fase de la Reconquista o de la constitució de les primeres monarquies, la figura del rei era simplement un arbitre, una persona que arbitrava els conflictes de lluites internes pel poder entre els diferents estaments de la monarquia. Tant era així la seva feblesa que les corts reals eren itinerants, anaven de ciutat en ciutat, fins que quan el monarca, quan la corona, va assumir suficientment poder a les seues mans i va començar a sentar les bases de lo que després seria la monarquia absoluta o l'antic règim, com li volguéssim dir, va decidir fixar les corts i ubicar-les en el centre de la península, en una població que no arribava als 4.000 habitants i que es deia Madrid. A través dels temps, les coses en la ciutat van anar canviant, sobretot a partir del segle XVII i ja d'una manera molt més clara en la segona meitat del segle XVIII. Aquells artesans que treballaven en règim de semiesclavitud, a finals del segle XVII, s'havien convertit, alguns d'ells s'havien convertit en la burgesia urbana consolidada econòmicament a través del comerç i el mercat, elements que en el temps anaren constituint una forma de sobreviure econòmicament absolutament antagònica al règim feudal. Una manera de viure econòmicament que en el temps es convertí en el sistema capitalista. Este precapitalisme és el que els historiadors liberals mantenen que és la contradicció principal entre el règim feudal i la burgesia urbana que va provocar la revolució liberal. I això és una mentira a mitges, o una veritat a mitges. Hi ha dues raons que ho deixen molt clar. En principi, la primera raó és que una vegada se consolida la monarquia absoluta, l'antic règim, el cos jurídic del sistema feudal es queda només en una situació de formalitat, i quan diem que una cosa és formal, és que existeix, però només s'utilitza quan es necessita. El règim feudal, a partir de la monarquia absoluta, estava completament caducat. I la segona part, que contradix la teoria de que
el règim feudal i el règim capitalista eren la contradicció principal és que una part important de l'aristocràcia s'havia adaptat perfectament en el mode econòmic que havia creat la burgesia urbana. De manera que quan es produeix la revolució liberal, l'aristocràcia feudal no era l'enemiga de la burgesia local. Més bé, en el moment de la revolució, va ser una perfecta i passiva aliada de la burgesia, perquè en el segle XVIII, sobretot a la segona meitat, el règim feudal ja era una llosa que pesava igual a les esquenes de la burgesia urbana que de l'aristocràcia feudal. Per a demostrar això, caldria fer una revisió de les reformes que el govern de Mendizábal va fer entre els anys 1836 i 1837. Reformes que la història acadèmica diu que van suposar la desaparició del règim feudal. Però això no és cert. Mendizábal no tenia la més mínima intenció d'atacar l'aristocràcia feudal. La intenció de les reformes de Mendizábal, això no ho va descobrir un historiador, sinó un jurista, que per cert el va matar la ETA, la intenció de Mendizábal va ser eliminar els drets consuetudinaris que donaven a la població rural de per vida l'explotació entre el 60 i el 70% de les terres de cultiu de tota la península. Així doncs, sempre parlant des del meu punt de vista, la contradicció que va suposar la revolució liberal no va ser l'enfrontament entre el capitalisme i el sistema feudal, sinó que mentre existís un 90% de la població vivint en un règim autogestionari que no necessitava per a res el mercat ni la circulació de la moneda, el sistema capitalista estava claudicat, no podia expandir-se. Per això, més que un enfrontament entre l'aristocràcia feudal i la burgesia, el que va haver és una aliança per a desestructurar definitivament el món rural, perquè el capitalisme només podia viure si aconseguia controlar el 90% de la població per a que tothom pagués per treballar, siga en activitats agrícoles, en activitats comercials o artesanals. Esta contradicció és el que va fer que fora un dels segles més convulsius de la història. A 1876 s'acaben totes les lluites i guerres civils i cops d'estat que havia hagut durant els 70 anys anteriors. En teoria, en 1876, el projecte d'Antonio Cánovas consolida una situació de pau, entre cometes, de tranquil·litat, entre cometes, on allò interessant, des del punt de vista de Cánovas, era acabar, posar els militars a les casernes, que deixessin ja de ser protagonistes de les lluites que van haver durant el segle XIX i dedicar-se exclusivament a desenvolupar el sistema capitalista. Pensem que Cánovas era un gran conservador, no era un liberal. Aleshores, la proclamació, també el 75, és a dir, un any abans de quan jo començo el llibre, la proclamació de la monarquia borbònica amb la figura d'Alfons XII, es troba Alfons XII en un estat que, si bé
a partir de la Revolució Liberal, havia aconseguit una estructura peninsular on tenia les seues institucions provincials i municipals, els ajuntaments, que en teoria havien d'estar supeditats a l'interès de l'Estat. En el llibre comprovareu perfectament que això no era així, que l'Estat era absolutament feble, que Alfons XII no tenia la mínima infraestructura administrativa per a saber ni tan se vol d'una manera aproximada quanta riquesa produïen els seus súbdits. Riquesa que necessitava usurpar a base de cops contributius. Tant les institucions provincials i sobretot les municipals, durant una bona època de l'etapa d'Alfons XII i la següent, de la seva mare, de la regenta, les institucions veien Madrid com una cosa que estava molt lluny. A l'Ajuntament de Vinaròs, el 1876, estava acomodada la burgesia local, però era un poble provincial, no era una ciutat important, aleshores, i la burgesia que havia als ajuntaments no eren aquells menestrals, ni gent industrial, ni gent important en el comerç. La burgesia que havia a Vinaròs el 1876 eren rendistes, allò que es diu la burgesia rendista, que vivien del cuento, és a dir, vivien de les grans terres, controlaven entre 4 o 5 quasi tot el terme de Vinaròs, que el tenien en termes d'arrendament, i també vivien de la quantitat de cases que tenien al poble, que tenien arrendades a la gent. Són la burgesia que vivia de rendes. Es resistien a totes les pressions centralistes que venien de l'Estat, intentant conservar la poca cosa d'autonomia que li quedava als ajuntaments. En quines condicions estava el poble al 1876? El poble de Vinaròs, igual que qualsevol poble de la península, s'havia passat tot el segle IX combatint. Primer, contra la Constitució de 1812, que eliminava l'autonomia dels consells municipals i els convertia en ajuntaments supeditats absolutament als interessos de l'Estat. 2 anys després va tindre que enfrontar-se contra la invasió de les tropes de Napoleó. L'any 1820 es revoltaren contra el cop d'estat de Riego, provocant una guerra civil que va durar 3 anys, fins al 1823. Una guerra civil que els acadèmics, en una frase eufemista, diuen que era el trienni liberal. Però no era una guerra civil qualsevol. El que han amagat va ser molt més cruenta que la del 1936-39. Quan encara no s'havien refet de la derrota d'aquesta guerra civil, el poble de Vinaròs i la majoria de pobles de l'Estat es van tindre que afegir a les tropes carlistes per a sublevar-se contra les reformes de Mendizábal, que es llevava la propietat de les terres que havien heredat des de segles per herència familiar. Encara que una altra revolta important, al 1855, contra la desamortització de Madoz, que privatitzava les terres comunals que des del principi de l'edat mitjana havien estat patrimoni popular. I l'última revolta va ser contra la Primera República. Els vinarossencs, sobretot els vinarossencs, i Vinaròs i Castelló van ser el puntal, es van revoltar contra el centralisme de la Primera República constituint cantons federals amb la intenció de recuperar
la perduda autonomia dels ajuntaments. Així que, a 1876, la població de Vinaròs estava completament exhausta de tantes derrotes, completament integrada al model de vida capitalista, no estava només integrada per la força, sinó que les desenes d'anys en què ens van matxacar el nostre poble amb la idea de la llum dels il·lustrats, el sistema capitalista, a 1876, ja estava dintre del cervell del poble de Vinaròs, però només en la meitat del cervell. En l'altra meitat conservaven incòlume la memòria dels seus avantpassats, la cultura col·lectiva i solidària que havien heretat dels seus avis i besavis i que ho van materialitzar construint associacions, societats obreres i sindicats per a oposar-se a l'ofensiva contributiva de l'Estat i també contra l'explotació capitalista. Quan va arribar la Segona República, el poble de Vinaròs i la majoria de pobles de l'Estat van intentar recuperar l'esperit solidari i comunitari dels seus avantpassats i ho aconseguiren en els 2 primers anys de la Guerra Civil, constituint milers de col·lectivitats on no existia l'explotació de l'home per l'home, estava abolida la propietat privada i la circulació de la moneda.